L'avenç nacional de Catalunya sempre ha vingut marcat per la democràcia i la voluntat col·lectiva de construir un futur millor per les properes generacions. L'anhel nacional del poble català és inseparable de la democràcia, tal com vàrem demostrar el 9 de novembre i l'1 d'octubre, perquè només amb més democràcia podrem aconseguir els nostres objectius socials i nacionals. I la democràcia és imbatible. Malgrat la repressió i la politització de la justícia, la voluntat lliure i sobirana d'un poble sempre acaba fent camí enfront l'adversitat. Aquest ha estat un mandat especialment difícil per als pobles i ciutats, on hem hagut d'aprendre a conviure amb una pandèmia global i les seves greus conseqüències sanitàries, socials i econòmiques. Amb la crisi de l'energia o amb la inflació afectant greument a les economies, sobretot de la gent qui més pateix. I ho hem fet amb el rigor, el compromís amb la ciutadania, la voluntat del servei públic i la força del municipalisme que portem a l'ADN tots els alcaldes i alcaldesses i regidors i regidores del país.
Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç.